L'Ajuntament aprovarà la compra de 5 nous autobusos de tecnologia híbrida per a l'empresa de transport públic Temesa. L'expedient de finançament d'uns 1,6 milions d'euros que arribarà al ple forma part de la renovació de la flota iniciada el 2016. El sistema híbrid està a mig camí del motor elèctric i del dièsel, amb un estalvi de combustible que també redueix considerablement la contaminació. Els vehicles de la marca Volvo, totalment equipats, seguiran la línia de prestacions de les últimes compres, amb una notable millora de la confortabilitat. I ara el que hem fet és pujar el nivell d'hibridació perquè el que es buscava, el que sempre s'ha buscat, és la reducció d'emissions i, per tant, es buscava la màxima hibridació. Per això tornen a ser Volvo. L'oposició s'ha interessat per l'estat de la concessió amb Temesa en pròrroga des de fa 10 anys. L'Ajuntament intenta fer un estudi sobre el millor contracte amb l'empresa i redactar un nou tipus de concessió que podria passar per un contracte de serveis. Aquests càlculs fets amb l'Associació de Municipis per la Mobilitat i el Transport Urbà s'han vist afectats per la Covid-19, ja que encara no hi ha xifres fiables de després de la pandèmia. Abans, al mes de març, més d'un milió de passatgers agafaven un autobús al mes. Ara, i després del confinament, el nombre de passatgers s'ha recuperat en un 65%. D'altra banda, la Comissió de Territori elevarà al ple la creació del Consell de la Qualitat Arquitectònica, un nou òrgan consultiu format per arquitectes i aparelladors que vetllaran per la qualitat arquitectònica de les noves promocions. La idea és que puguin assessorar l'Ajuntament sobre l'arquitectura que s'utilitza a la ciutat en els plans de millora, sobretot en aquells espais de rellevància per al paisatge urbà, com ara les entrades i sortides de la ciutat.